Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Bon dia i bona ràdio. Aquests dies de tempestes excepcionals, de gota freda, de dana, amb el rerefons de la catàstrofe de València, tenen un protagonisme especial molts cossos, com per exemple el de Protecció Civil. I en el cas de la ciutat de Tarragona, avui també en volem parlar dels voluntaris de Protecció Civil. Per això saludem Manuel Delgado, cap de la secció dels voluntaris de Protecció Civil de Tarragona, que a més ha estat durant un parell de dies a les comarques valencianes més afectades per la dana. Manuel Delgado, molt bon dia. Hola, molt bon dia. En una jornada com la d'avui, dilluns, i després de les fortíssimes tempestes excepcionals que hem tingut les últimes hores a Tarragona, quina és la vostra feina? Bé, nosaltres vam començar ja la nit a partir de la una de la matinada, vam activar un servei d'emergència amb dos vehicles, els quals van estar treballant tota la nit intentant minimitzar els riscos i perills que comportava aquesta quantitat d'aigua que va caure. I la nostra funció principal en aquest primer moment era minimitzar possibles danys, minimitzar danys personals primer de tot, sobretot, i després materials dintre de la possibilitat que tinguem. A hores d'ara hem fet un relleu de voluntaris perquè també la gent pugui descansar i a hores d'ara el que estem intentant fer és intentar rehabilitar carrers i tornar a rehabilitar la vida normal de la ciutadania. Quines qüestions creieu, quines accions creieu que haureu de fer bàsicament al llarg de les properes hores? Quan dius de mirar de retornar a la vida quotidiana normal de la ciutat? L'aigua, el problema de l'aigua que amb tanta força i amb el vent que ha fet ha arrossegat molta brutícia, ha trencat molts arbres, ha fet malmès una quantitat d'arbres grans. Pensem que tenim una població molt estirada, molt llarga, des de la punta de la Mora fins a Bonavista, per la qual ara mateix la nostra funció és intentar tots aquells arbres, tota aquella brutícia que està dintre el carrer, que està tallant carrers, intentar treure-la o intentar apartar-la de tal forma de continuar amb aquesta normalitat en aquest carrer, carretera o el que tinguem. I arrel d'aquí comença a treure brutícia, ja sigui nosaltres amb Guàrdia Urbana, bombers o brigades municipals, el tema de jardineria, etc. Quants voluntaris sou a l'Agrupació de Protecció Civil? Perdona, no t'he escoltat. No, et preguntava bàsicament per tenir una idea de quants voluntaris sou a l'Agrupació de Protecció Civil de Tarragona. En total som uns 70 voluntaris aproximadament. L'únic que actius ara mateix, per exemple, en aquesta emergència, estem uns 12-15 voluntaris aproximadament. Arrel d'aquí, a mesura que van, la gent sempre té la seva vida, s'ha d'entendre que això és un voluntariat i cadascú té la seva feina i tot, i arrel de que la gent acaba la feina qualsevol cosa, ve a fer un cop de mà. Llavors anirem fent relleus fins que aconseguim que la ciutat torni en el seu dia a dia. Manuel Delgado, a més de col·laborar, de fer de voluntari en una jornada com avui a Tarragona, és una de les persones d'aquí que ha estat durant un parell de dies a la zona més afectada de València. Com sorgeix aquesta idea, Manuel, d'anar, si no m'equivoco, divendres passat cap a les comarques més afectades de València, més afectades per la dana? Nosaltres, és a dir, Protecció Civil, nosaltres crec que podria parlar per a tota la Protecció Civil d'aquí de Catalunya. La nostra missió és ajuda. Ens formem, tenim medis per poder ajudar una miqueta més que el que podria fer un ciutadà normal. Per la qual cosa, nosaltres, la nostra funció és intentar ajudar en allò que puguem. Quan baixàvem cap allà, vam baixar quatre voluntaris des d'aquí, des de Tarragona, i ja ens vam juntar amb voluntaris de tot Espanya, des de Galícia, des d'Astúries, des d'Andalusia, des de tot Espanya, més de 400 voluntaris a l'Ajuntament de Montcada. Ens van repartir tasques i no hi havia una tasca en específica, perquè hi havia tanta feina a fer que no teníem una tasca a dir. És a dir, la idea era arribar al poble i al poble ajudar. Com? Mira, podríem treure mobles a casa de la gent, podríem netejar voreres, podríem treure aigua de dintre del soterrani si teníem els medis per fer-los. Podíem ajudar a moure vehicles. És que havia de fer tanta quantitat de feina que va haver un moment fins i tot que pensàvem que no avançàvem, que el que fèiem no era útil. Però quan passava la gent i t'ho agraïa, te deia gràcies, que com a mínim estàvem allà, la gent volcada, nosaltres portàvem entrepans per menjar per intentar perdre el mínim temps possible i la gent te portava menjar calent perquè poguessin menjar aigua, begudes, fins i tot quan ells ho estan passant malament,
ens ho portaven a nosaltres per poder continuar la feina. Allò al final te diu que, escolta, el que estàs fent és important i val la pena fer-ho. Com descriuries el que has vist durant aquests dos dies al País Valencià? Jo crec que el pitjor de tot és la desesperació de la gent per no trobar els familiars, estiguin vius o estiguin morts, això és el pitjor de tot. Les persones estaven desesperades preguntant si havien vist alguna cosa, si coneixíem a X persona. Clar, veure aquestes coses al final impacta molt. És una cosa que, doncs, que et deixa una miqueta tocat i l'ànima doncs, te la toca. Al final són persones, empatitzem. És una tragèdia de mesures innombrables i bueno, al final jo crec que el que estem veient ara del poble ajudant a tota la comunitat valenciana és una cosa de les que fa goig, que a tothom fiqui la mà per ajudar quan hi ha una necessitat. A títol personal, com valores aquesta experiència? Perdona, no... Sí, et preguntava, Manuel, que a títol personal, com valores aquesta experiència d'aquestes hores, d'aquests dos dies que has estat en aquella zona tan afectada? Els quatre voluntaris vam acabar completament rebentats, és a dir, vam sortir des d'aquí el primer dia a les 6 del matí, vam començar a treballar a les 9, vam acabar a les 11 de la nit i el dia següent a les 6 ja estàvem un altre cop al carrer treballant. Però quan vam acabar, ens vam juntar per recollir material i començar a vindre cap a Tarragona, la nostra definició final o la nostra conclusió final és hem vingut, hem fet el màxim que hem pogut i encara que hàgim estat dos dies, hem ajudat. Hem sumat aquest percentatge per restaurar aquest ordre que necessiten totes aquelles persones d'allà. Hi haurà més voluntaris en els propers dies o setmanes? Creieu que podeu organitzar alguna altra expedició en els propers dies i setmanes cap a València? Ho estem intentant, és a dir, al final hi ha una predisposició de tornar a baixar. Òbviament, com sempre diem, som voluntaris. Al final jo tinc la meva feina com qualsevol altre voluntari. Primer hem d'anar a la casa que ens dona de menjar i després aquest voluntariat altruista, però intentem que els caps de setmana, si els nostres ajuntaments ens ho permeten, puguem baixar a fer un altre cop de mà aquest cap de setmana, els següents, els que facin falta per tornar a aquesta normalitat. Escolta, per acabar, Manuel, què et va portar a fer-te voluntari d'aquest àmbit de protecció civil? Què és el que et va motivar a fer-ho en el seu moment? Jo crec que al principi la idea que tenim tots del voluntari de protecció civil és com que som part d'una cosa més gran, som part d'un cos d'emergències gran i al final, bueno, fins que no estàs dintre no saps ben bé com funciona, no saps quines accions fem, quin tipus d'accions i en quins moments actuem. Però sobretot jo crec que tots els voluntaris tenim una cosa en comú i són les ganes d'ajudar. Al final el que volem fer és ajudar. I aquesta és la nostra definició sencera per a tots els voluntaris. Com ajudem? Doncs cadascú dintre de les seves possibilitats. Si potser tens més energia o tens més ganes o tens un municipi on tinguin protecció civil, pots fer-ho allà. I si no, doncs com tants voluntaris que hem vist ciutadans que han anat a ajudar amb pal o amb qualsevol cosa que tinguessin a mà. Aquest és el testimoni de Manuel Delgado, cap de secció dels Voluntaris de Protecció Civil de Tarragona, un dels quatre voluntaris que durant dos dies ha estat a les comarques valencianes més afectades per la catàstrofe de la gota freda del Dana, que ha provocat, en fi, més de 200 morts de moment i centenars de desapareguts. Una autèntica tragèdia. Manuel Delgado, gràcies pel teu testimoni al Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies i molta sort. Vosaltres, moltes gràcies. Manuel Delgado, un altre convidat al Bon Dia Tarragona especial d'aquest dilluns 4 de novembre.